Només 6 passos et separen del teu futur. Posa't en marxa perquè emprendre és possible. Estàs preparat? Et donem la benvinguda a Emprendre és possible, un servei d'ajuda i assessorament per a convertir el teu projecte en realitat. Només 6 passos et separen del teu futur. Defineix el teu projecte, però no corris. Segur que la teva idea és molt bona, però cal que et facis preguntes. Disposem d'eines senzilles que t'ajudaran a definir i a fer créixer la teva idea. Una vegada definida la teva idea, prepararem el pla de negoci, que serà la teva carta de presentació i el teu full de ruta per a desenvolupar la teva proposta. Amb el teu pla de negoci sota el braç, afrontarem el pas 3 de 6. Elaborar un mapa per esbrinar les teves necessitats econòmiques i com aconseguir el finançament necessari. Seguim endavant. Pas 4 de 6. Constitució. Et donem tota la informació per escollir la millor modalitat de constitució per a la teva iniciativa. Serà la forma jurídica per a desenvolupar el teu projecte. Pas 5 de 6. Una vegada definida la iniciativa, dissenyat el pla de negoci i amb el finançament i la constitució resolts, serà el moment de començar. Has de tenir en compte que vivim en un mercat global. El pas 6 de 6 t'ajudarà a apuntalar el teu creixement i internacionalització. Et volem ajudar a fer aquests 6 passos a través de la nostra plataforma, que és també el punt de trobada i col·laboració d'emprenedors com tu. Com a usuari, si vols, podràs publicar el teu projecte al Marketplace. En aquest lloc hi podràs compartir la teva idea per buscar inversors o altres emprenedors de la plataforma que puguin col·laborar en la teva iniciativa. Però la idea continuarà sent només teva. Emprendre és possible t'ofereix assessorament de manera absolutament confidencial i respectant la propietat intel·lectual de l'autor de la idea. A través de la plataforma Emprendre és possible, tots són avantatges per posar en marxa la teva iniciativa. Vols començar ara mateix? Anima't a definir la teva idea. Per poder començar, primer has de definir el teu perfil per valorar les teves habilitats i capacitats. Amb el teu perfil emprenedor definit, ja pots crear el teu compte d'usuari. En aquest apartat, crearem el teu compte. És molt fàcil. Omple els camps del formulari i ja tindràs el teu compte creat. Definirem la teva idea utilitzant el mètode Canvas. El model Canvas és una metodologia per a definir i agregar valor a les idees. Són 9 passos per concretar el teu model de negoci sustentat en propostes de valor. El model Canvas és una de les eines que la plataforma Emprendre és possible posa a la disposició dels seus usuaris. Apunta-t'hi i podràs rebre, a més, assessorament personalitzat. La nostra plataforma també t'ofereix una llista completa de FAQ, tutorials i enllaços a entitats i recursos. També pots fer-nos arribar els teus dubtes o suggeriments a través del correu hola@emprenderesposible.org. Tots els serveis que ofereix el web són gratuïts. Només 6 passos et separen del teu futur. Posa't en marxa perquè emprendre és possible. Comencem?